Cada vespre a les 8 obre la porta del 33. Benvingut. Entra per Stargate. Seguiu-me. Trobaràs tot un món per descobrir. Vull fer-hi una ullada. Un espai per connectar i temps per evadir-te. Extraordinari. Cada dia a les 8 s'obre la porta del 33. Tu mateix. Fem un pas endavant. Ens avancem. Perquè volem ser els primers. Els primers a informar-los de tota l'actualitat esportiva en el Telenotícies Esports. Cada dia a 8:45, abans del Telenotícies Vespre, viurà en profunditat tota la informació esportiva de la jornada. Aquí, al Telenotícies Esports. Telenotícies Esports. Cada dia abans del Telenotícies Vespre a TV3.